Quan vaig estar convidat a participar en el projecte Un dia, una foto, vaig pensar que era una ocasió bona per portar a terme un projecte que sempre havia pensat, que era treballar una mica el folclore català. En aquest cas vaig començar fotografiant en David Lluch, que és el cap de colla de la colla de trabucaires del Vidalella, i la meva primera intenció era fer un retrat, el qual jo pensava fer un retrat molt més proper, amb les seves patilles, tal. El que passa que el David em va oferir la possibilitat de que, ja que tenien autorització, disparar unes salves en aquell matí, i bueno, vam provar i mira, aquest va estar el resultat.